Per la Diputació de Barcelona, aquest és un projecte clau, és un projecte important, perquè la Diputació de Barcelona, que és món local, és un ens local que agrupa i té l'objectiu i finalitat de prestar serveis a 311 municipis de la demarcació, segueix proposant que els municipis tenen a dir en el que és l'educació. Avui nosaltres entenem que fem un pas més, presentem una aliança. Una aliança amb la Fundació Jaume Bofill i amb la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica. I amb ells compartim la certesa que la igualtat d'oportunitats educatives ha de ser abordada mitjançant polítiques de proximitat. Per això, de nou, empoderar els municipis, empoderar els ajuntaments. Els ajuntaments no són aliens al que passa a cada una de les escoles de la seva població. La proximitat, doncs, dels ens locals ens fa tenir molt presents i molt propers els mecanismes i les claus que són necessàries per articular respostes eficaces en l'àmbit educatiu. I articular aquestes respostes vol dir implicar alhora les escoles de primària, els instituts de secundària, els alumnes, les famílies, però també la diversitat d'agents socials i educatius que cadascun a la seva manera i en la part que els pertoca intervenen en el procés de formació de la persona. Educar significa integrar i cohesionar respectant la individualitat i la diversitat que han de ser precisament potenciades. Avui, quan tenim la Generalitat intervinguda, quan s'està aplicant un article 155 que afecta, sense cap mena de dubte, les nostres competències pròpies en ensenyament, avui més que mai, la societat civil, les organitzacions, avui també tot el sector educatiu, els mestres, les mestres, les institucions, hem de dir que no ens deixarem dirigir per aquells que no comparteixen el nostre model d'ensenyament ni el nostre model de societat. I per això, avui, des d'una administració com la Diputació de Barcelona, on acompanyem els que faran realitat el projecte Construïm l'Educació 360, volem dir alt i clar no al 155, no a la intervenció en ensenyament i no a la auto, a la imposició que ens volen doncs, perpetrar des d'aquells que no tenen les competències doncs, corresponents. Perquè només nosaltres serem els que podrem millorar, podrem incrementar la qualitat al nostre sistema, perquè només nosaltres sabem quin és el sistema més adequat que necessita la nostra societat. Perquè 100 anys enrere, durant l'etapa de la Mancomunitat, ja liderada també per Prat de la Riba, es va iniciar una potent acció de millora i modernització del sistema d'ensenyament. Per això, perquè aquesta línia de millora i de modernització que també ha engegat el govern de Catalunya no sigui en aquest moment retallat, no sigui en aquest moment intervingut. Gran alerta. Des de la política hem de posar gran alerta. La política no ha d'entrar a les escoles, no ha d'entrar a les aules, però la política ha de vetllar perquè les aules es desenvolupin com el servei d'equitat i d'igualtat d'oportunitats a tots els infants de Catalunya. Aquest és el nostre objectiu, doncs, amb aquest projecte. El que es presenta avui és el resultat d'una aliança i d'unes complicitats que són expressió de la vitalitat que té el país. I una de les notícies, de les bones notícies que tenim avui, és que precisament tres institucions, tres organitzacions complementàries, diverses, a Diputació de Barcelona, per tant, món local, administracions públiques, ajuntaments, Federació de Moviments de Renovació Pedagògica, moviment de mestres vinculats i amb voluntat i compromesos en la renovació i en la transformació educativa implantats en el territori,
i Fundació Bofill, una entitat significada i reconeguda per la recerca, la innovació educativa i l'incidència, aquestes tres mirades complementàries són el que fan possible la iniciativa d'avui. I dir que avui és un punt en un camí que porta un cert recorregut previ. Es tracta de crear un mapa de reptes sobre aquest concepte que reconeixem per començar aquest treball, que és el d'ecosistema educatiu local. Aquesta aliança que presentem avui el que pretén és connectar els temps educatius i els espais educatius. Entenem l'educació com un procés ininterromput al llarg i ample de tota la vida, interconnectat amb allò que passa en les etapes obligatòries i amb allò que passa fora de les etapes obligatòries, amb els temps educatius durant tota la jornada. A ningú no se li escapa que aquesta iniciativa apareix en un moment en el qual en el país, entre moltes altres coses, doncs també estem sotmesos a un debat, estem immersos en un debat sobre quin ha de ser el model educatiu, quina ha de ser la transformació educativa i el nou marc educatiu que volem generar per situar aquest país al capdavant de l'educació en el segle XXI i donar resposta a cadascun dels nostres ciutadans i ciutadanes. Aquest concepte d'educació de qualitat, que engloba els conceptes d'equitat i els conceptes d'inclusió, l'entenem amb allò que passa a dins i fora de l'escola. L'aportació, per tant, de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica parteix de les discussions de superar diferents moments de la jornada compactada. Donat que analitzàvem documentació del desaparegut ja Ferran Ferrer sobre estudis europeus de com s'implantava arreu la jornada i com s'oferien oportunitats educatives, més tard la doctora en Sociologia Elena Cintas, a través de la Fundació Jaume Bofill, ens il·lustrava amb diferents textos, amb diferents estudis, la viabilitat d'implementació d'un model d'educació a temps complet, ara Educació 360, al nostre país, a Catalunya. Sorgeix aquesta necessitat de convocar a la comunitat educativa, que com ja sabeu sempre generem debat i generem discussió sobre temes que ens preocupen, perquè sabem que actualment hi ha un 82% de centres de secundària que fan jornada compactada i que majoritàriament per la tarda tanquen, per tant generen moltes desigualtats pel que fa als aprenentatges i l'educació. La línia de futur en aquest moment sembla que és emmirallar-nos en aquest model a temps complet europeu, analitzant el model, les dades, conseqüències, possibilitats i limitacions. Estem en aquest camí i aquest camí el volem fer plegats. Volem cercar un model que ens permeti poder acompanyar, fer un seguiment amb aquests infants i joves que no volem que quedin exclosos. I tot allò que en definitiva ens permeti en certa mida assegurar la cohesió social. Les oportunitats educatives extraescolars i comunitàries són cabdals a l'itinerari personal. Ja no té sentit pensar l'educació com la suma de l'aprenentatge acadèmic o d'aula. Cada dia, cada cap de setmana, cada estiu, les tardes, centenars de milers de nens i noies van a activitats de música, a aprendre a tocar instruments, a l'esplai, a activitats de teatre, a activitats d'esport educatiu, aprendre llengües, aprendre activitats artístiques. Tot això és una quantitat, estem parlant de centenars, realment de milers de nois i noies, i estem parlant també de desenes de milers de professionals d'altíssima qualitat i també de voluntaris que estan oferint aquesta educació. És a dir, és un gran sector, és una gran constel·lació dispersa. I fa temps que sabem que això no és només gaudi, no és només, diguem, motivació. Això ofereix uns aprenentatges, i les famílies ho saben, o algunes famílies ho saben, que serà molt determinant tant per la trajectòria actual com la trajectòria futura. I tant per la trajectòria acadèmica com per la trajectòria ciutadana, pel propi bagatge cultural, pels propis interessos, i també serà rellevant en la traducció de competències laborals. Amb tots i totes vosaltres, i per tant, el que volem, en definitiva, és presentar una proposta en la que tothom s'hi pot sumar.